La MIDIT, Mancomunitat d'Iniciatives pel Desenvolupament Integral del Territori de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Eivissa i Pratdip, presentarà el proper dimarts 19 de gener els escenaris de futur del desenvolupament turístic al territori. Posarem damunt de la taula diferents escenaris possibles a desenvolupar aquí al territori i la qüestió és triar-ne un amb el qual ens hi puguem centrar i puguem treballar tots, tant el sector públic, és a dir, els ajuntaments, com les empreses que es dediquen a l'activitat turística. Llavors, amb aquests escenaris el que busquem una mica és desestacionalitzar el turisme, que sigui sostenible i sobretot que promogui l'activitat econòmica i l'ocupació en aquest sector. Aquest projecte està sincronitzat amb les línies estratègiques definides a l'avaluació del Pla Estratègic, ja que vol fomentar la cooperació, donar valor al territori en el seu conjunt i diferenciar-se d'altres i millorar la competitivitat de les empreses del seu sector turístic. La sessió està oberta tant a lo que és la part pública, però sobretot a les empreses del sector turístic del territori, perquè considerem que és important que hi participin i que diguin la seva també, opinin, i que triïn també amb nosaltres quin model creuen que és el més adequat per desenvolupar. La voluntat és que un cop s'hagi triat aquest escenari, des de la Mancomunitat s'oferiran seminaris i jornades de formació específica per a poder adaptar l'activitat turística que s'està portant a terme actualment amb aquest escenari. Per apuntar-se ho podem fer mitjançant la pàgina web de la Mancomunitat, és a dir, midit2020.com, o bé a les xarxes socials de Facebook i Twitter de la Mancomunitat, que a l'anunci posat hi ha un enllaç per poder-se inscriure mitjançant un formulari i un cop inscrits els hi enviarem l'enllaç per poder-se connectar el dia 19. Aquesta activitat s'inclou al Pla d'Execució Anual MIDIT 2020, nous escenaris, noves estratègies, que porta a terme la MIDIT amb el suport del Servei Públic d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya i del Ministeri de Trabajo, Migraciones i Seguretat Social en el marc de la línia de subvenció de projectes innovadors i experimentals 2019.